La notificació pot arribar de ser víctima perquè ho està passant malament, s'adona compte que està una relació tòxica, no? I llavors és, igual xerra amb la persona que tingui més confiança, a lo millor xerra amb el tutor. Llavors a partir d'aquí el tutor pues, podria anar a notificar una referent i a partir d'aquí s'activa el protocol. Que s'iniciarà amb les entrevistes amb la víctima i l'agressor i els seus entorns. L'equip de coeducació del centre n'informarà Inspecció Educativa i la Conselleria d'Educació i si passat un mes la situació no s'ha pogut reconduir, s'haurà de valorar si s'ha d'arribar a instàncies judicials. Fins ara, Educació només té constància de 6 casos d'assetjament per violència masclista a les aules de les Illes. Ara, amb aquest nou protocol, s'espera tenir-ne dades més concretes. S'espera que el major nombre d'activacions del protocol sigui per conductes masclistes entre adolescents, però hi ha previstes més situacions. També atendre aquells alumnes on viuen contextos de violència masclista que seva, què s'ha de fer si ens trobem en situacions de mutilació genital femenina, que també és violència masclista, què passa quan la violència masclista és entre un alumne i un docent, què fem quan són alumnes però major d'edat, també el tractament és diferent, què passa si hi ha explotació sexual, també fem feina amb això, amb tallers, en col·laboració amb altres conselleries, i també en casos de matrimonis forçats. A més, també s'han presentat els diferents actes que es fan a 107 centres educatius de les Illes per sensibilitzar sobre la violència masclista i prevenir-la. Uns actes que s'emmarquen en la celebració del 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones.